Bé, moltes gràcies, doncs, per donar-me la paraula i m'han dit que havia de parlar sobre el dejuni. El dejuni, doncs bé, he donat a dir guió per no perseguir i duraria com a mitja hora el que duri, després si hi ha una mica de debat, preguntes, el que sigui, que bonament se pugui respondre i si no, doncs, entre tots ho faré. Bé, el dimecres de cendra es comença un itinerari nou a l'Església i quan obrim el llibre, la primera pàgina, primer són les introduccions, tot allò que es fa, ja ho sabeu, però quan comença la primera pàgina, que el dimecres de cendra, que ja mira doncs, cap a l'Abasto, cap a l'Antecosta, etc., diu això, es llegeix del profeta Isaías, un text llarg, ho llegim tot naturalment, però només perquè vegeu què diu. Diu, va passant, els dies tal, tal, diu, el dejuni que jo presio, diu Déu, profeta, part de Déu, que jo presio, us penseu que és posar-se de dol durant un dia i abaixar el cap com un jonc i ageure's en la cendra vestit de sang. D'això, dieu un dejuni, un dia agradable al Senyor. El dejuni que jo presio és aquest. Deixar anar el qui és empresonat injustament. Deslliga els qui tens sotmesos al joc. Allibera els oprimits. Fes amiques els jocs de tota mena. Comparteix el teu pa amb els qui passen fam. Acull a casa teva els pobres vagabunds. Si algú no té roba, vesteix-lo. No els defugis, que són germans teus. Llavors esclatarà en la teva vida una llum com la del matí i es tancaran un instant les teves ferides. Tindràs per al guard de la teva bondat i per al rei de guarda la glòria del Senyor. Quan invoquis el Senyor, ell et respondrà. Quan crides els auxilis, ell et dirà aquí en temps. El text continua i després doncs, també hi ha un comentari que glosa doncs, aquest text. Per tant, i pensava, en l'àmbit del pensament, doncs aquest escrit del profeta Isaías. Quan ell ho escriu, doncs és l'any més o menys els 600 abans de Jesucrist i era un temps en què el poble d'Israel tenia una estabilitat molt gran, hi havia riquesa per les pobres de Salvador, era sentent, però era un moment de pau, un moment estable, i doncs el profeta, enmig d'aquella injustícia que podia fer la gent, doncs ell fa aquest crit i aquest clam. Per tant, per introduir només quina classe de dejuni després anirem veient. El dejuni, doncs, és, del diccionari, una abstenció voluntària. És voluntari, perquè quan se fa obligadament, els que passen fam no fan dejuni, passen de fam, no? Voluntari de prendre aliments, ja sigui per raons mèdiques, explicar, higiene, personal, etc., polítiques, que llavors se'n diu vaga de fam. El diccionari, doncs, des del punt de vista mèdic es considera doncs, que comença després de 16 hores, del darrer àpat, etc., i és una pràctica comuna a moltes cultures perquè es considera que, a més de ser beneficiós per la salut, proporciona un grau de purificació de l'organisme que permet una dimensió espiritual més elevada. Els canvis que experimenta l'organisme amb les abstencions permeten assolir una visió més espiritual de la realitat. I també la natura, parla que els animals també doncs, fan dejuni en certs moments doncs, quan estan covant ous o bé, diferents uns exemples. Per tant, és una pràctica universal de les cultures i de la religió. Si tinguéssim a veure l'Alcorà, doncs trobaríem els llocs on o quan s'ha de fer dejuni, doncs el ramadà, etc. No? Per tant, i per què es fa el dejuni? Doncs perquè es busca un bé més gran. Es busca no és perquè si no dejunem perquè sí, o si no hem vingut perquè sí, sinó que hem vingut per unes raons que tots sabem quines són i que les podríem tornar a numerar, però ja les sabem doncs, de sobres. No? Per tant, tenim en totes hi ha d'haver una raó i així s'aconsegueix aquest bé més gran. En el sentit cristià, més que una pràctica de pietat, que també ho és un signe de disponibilitat, un signe doncs, de disposició i d'avançar doncs, en un sentit espiritual més gran. És també privar-se d'aliments per proclamar
que doncs, no tot que les coses diguéssim materials són els més importants. Hi ha coses, hi ha fets més importants i també és un gest profètic, per tant, un gest que parla amb una societat que d'una manera també subliminal ens va dient que tenim noves necessitats i que cal doncs, que satisfem noves satisfaccions. És també prendre distància de les coses, buscar l'essencial i el dejuni més que privar-se d'aliments i que afecta a l'estómac és afecta a tota la persona perquè com busca un bé més alt doncs li obre nous camins, per tant no afecta només a l'estómac, podríem dir. Per tant, el dejuni, amb el sentit cristià, va unir a la pregària i va unir a l'almoina, aquests tres gestos. Per tant, a l'oració i també a l'almoina per compartir allò que un s'absté, per compartir més amb els més necessitats i per buscar doncs, el favor de Déu. Llavors jo ho he dividit amb el sentit de l'Antic Testament, el Nou Testament, una fins allà de només, i a la vida de l'Església. Per exemple, a la desgràcia. Es dejuna a la desgràcia. Busquem, per exemple, Judit, el capítol 4, és un llibre doncs, que és interessant, que ens parla d'una història exemplar. El capítol 4 hi ha una bastant atacant, el poble, etc. I llavors doncs diu un moment tots els homes d'Israel van clamar a Déu per tant la pregària amb gran insistència i van iniciar un dejuni molt rigorós. Una pregària i un dejuni rigorós de cara a clamar. Tots es posaren a prova de sac, homes, dones, infants, bestiar, estrangers, jornalers i esclaus. Tothom, perquè aquella guerra que hi havia afectava naturalment a tots els ciutadans, perquè tots, si tots eren solidaris amb la desgràcia, tots havien de ser solidaris en demanar a Déu doncs, que els ajudés. I així va continuar fins que va intervindre aquesta dona, Judit, que per exemple el nom vol dir jueu, el nom de jueu és una persona, és una explicació, i ella doncs tira endavant doncs, la gesta aquella que doncs, va fer. Per tant, una pregària, un gest que va unir a la pregària. Un altre, per exemple, doncs, és d'Esdres, aquest personatge que també trobem a l'Antic Testament, és un sacerdot, Esdres, que juntament amb el seu company reconstrueixen el temple. El temple ha quedat destruït, hi ha hagut les invasions, i aquest personatge, aquest sacerdot, després en Nehemies, doncs també organitzen un dejuni perquè volen reconstruir el temple. I també és el mateix. Van dejunar, bé, allí vora el canal, etc. Van proclamar un dejuni per humiliar-nos davant el nostre Déu i demanar-li que ens concedís un feliç viatge a Jerusalem a reconstruir el temple. Per tant, va fer aquesta petició i amb un dejuni perquè arribés a terme un feliç viatge a nosaltres i als nostres fills, etc. I també diu més endavant, no? Vam dejunar, doncs, i vam manar al nostre Déu que ens protegís i ell va escoltar la nostra pregària. I, de fet, doncs, amb Nehemies, que era el governador, van arribar a reconstruir el temple amb moltes dificultats, certament, que ho trobem aquí, i també amb un senyal de dol. Amb un senyal de dol doncs donen aquesta i preguen que el teu nom gloriós, etc. Tu so
Senyor, tu has fet el cel i la terra, accepta el nostre dejuni en el dol que vivim, aquest dol que tenen el temple, doncs, de Ruí, i és un dol com si hagués hagut una mort, eh? No tinc el temple, és no tenir culte, per tant, viuen amb una mort i aquest dol volen refer i demanen refer el temple. Però també, també el dejuni no s'ha de fer així com així, sinó que el mateix Nehemies ens diu el següent en un altre lloc, fixeu-vos, s'ha llegit la llei, etc. I llavors diu, Esdres va afegir, això ho escriu Nehemies, però la parla d'Esdres, diu, va afegir, aneu, mengeu bé, beveu bones begudes i repartiu els qui no tenen res preparat, perquè la diada d'avui és santa, dedicada al nostre Déu. No us entristiu, la joia que ve del Senyor és la vostra força. Per tant, hi ha un moment que no podem dejunar, perquè ara ja estem contents, estem alegres, hem aconseguit la fita, per tant, no hem de dejunar. I això, doncs, també ho experimentem quan fem festa, mengem a vegades una mica massa, o una mica més, del que hauríem de menjar com a expressió, doncs, de la festa, de la celebració. Per tant, no sempre hi ha d'haver una rigorositat, sinó que també s'ha d'expressar amb la festa. I anem al Nou Testament per veure unes altres visions, per exemple, quan demanen, quan invoquen a l'Esperit Sant, per exemple, els fets dels apòstols, doncs hi ha un moment també que demanen l'Esperit Sant amb pregàries i amb dejunis. I diu el següent, 13:2. A l'església d'Antioquia hi ha alguns profetes i mestres, etc. Diu, mentre celebraven un acte de culte al Senyor en ocasió d'un dejuni, l'Esperit Sant digué, separeu-me Bernabé i Saula per a dedicar-vos a l'obra que els he cridat. Això és relativament important perquè Saula ve de perseguir els cristians, ve de ser una persona contrària als deixebles de Jesucrist i, doncs, en aquest moment resulta que l'admeten i separeu-me Bernabé i Saula per anar a dedicar l'obra que els he cridat. Llavors, després d'haver dejunat, fixeu-vos, mentre feia el dejuni, després d'haver dejunat, com diem això, és molt escolar, no? Perquè diu el que fan i el que van fer i el que tornen a fer, la gent no sabia llegir ni escriure, com sabeu, per tant s'ha d'anar a repetir. Llavors, després d'haver dejunat i pregat, els imposaren les mans i els van acomiadar. Per fer parèntesi, fan un primer viatge, dins d'una certa ciutat, però després, a partir del segon viatge, es barallen. Tenen diferències. I llavors diuen, si tu vas cap aquí, jo aniré cap allà, i si tu vas cap allà, jo aniré cap aquí. És a dir, que per predicar l'Evangeli es fan 20 cops de colze perquè de camí n'hi ha molt. Per tant, ja, vull dir que no perquè tots dos fossin apòstols i tots dos fossin escultores, havien d'estar tots molt ben vius, no. També cadascú tenia el seu mètode, cadascú tenia la seva manera, Sant Pau era molt protagonista, Sant Bernabé una mica també, per tant, doncs, no hi canvien la mateixa església edifici, era massa petita, que era d'allò una mica, que era tan comparent, si no puc dir que és la mundanitat, la cosa humana, doncs també és molt present i no el dissimula. El dissimula, s'escriu, i llavors un parà cap aquí, l'altre anà cap allà, i doncs, bé, per tant, aquí tenim una altra, també a cada església, que posaven responsables, arribaven uns responsables, també doncs, feien el mateix sistema. Aquí, per exemple, cada església van designar i responsables que la presidissin i després de fer pregàries acompanyades de dejuni els encomanaren al Senyor en qui havien cregut. Per tant, doncs, feia el mateix sistema sempre, doncs, la pregària i el dejuni, o sigui, com a pràctica molt estesa. I llavors tenim, i Jesús? Què fa Jesús? Doncs tots ho sabem. Comença la seva vida pública, comença la seva vida, doncs, anunciar el regne amb un dejuni. No menja, no menja, va al desert i no menja.
imaginem que menjaria una mica, però doncs no menja, perquè diu de Jesús dejunar 40 dies i 40 nits, i especifica, perquè l'islam s'ha dejunat el de dia, però és mica la nit, per tant, aquí s'especifica, o sigui, va fer dejunir el de dia i a la nit, i el temptador se li acostà i li digués, si ets fill de Déu, digués aquestes pedres que es tornin pan, ell digué, l'escriptura diu, l'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Per tant, Jesús comença amb un dejuni i de 40 dies, doncs recordant el desert, recordant Elies, recordant Moisès, recordant aquells grans personatges, amb un número de 40 dies o 40 anys, doncs comença aquesta, la seva tasca. El número 40 també és un número doncs, del món de la medicina, la quarantena, o sigui que, per tant, va una mica lligat en aquest sentit. Jesús comença el dejuni, comença la predicació amb el dejuni. I també ens diu com hem de fer el dejuni. També un text ben conegut o ens pot sonar. Diu, i quan dejuneu, diu Jesús, no feu posar trist com els hipòcrites que es desfiguren la cara perquè tothom vegi que dejunen. Us asseguro que ja tenen la seva recompensa. En canvi, tu, quan dejunis, perfuma't el cap i renta't la cara, perquè els altres no vegin que dejunes, sinó tan sols el teu pare present en els llocs més amagats. I el teu pare, que veu el que és amagat, t'ho recompensarà. Per tant, aquí, Jesús parla, aquí, deu ser una persona rica, tens aquí, perquè el perfum, no tothom tenia perfum, els pobres no devien tindre perfum, no? Vull dir que, per tant, aquí hi ha l'Evangeli, i el coneixem també gent rica perquè doncs, es poden perfumar, no deduïs només colònia, perfum, o sigui que és una mica elevat, i sempre deixa de cap. Diu de Jesús, perfuma't el cap i renta't la cara, per tant, l'actitud amb què dejunem. Però com us deia, així com quan hi ha la joia de la reconstrucció del temple, no s'ha de dejunar, també Jesús diu un moment que no s'ha de dejunar, que no es pot dejunar. Ens ho diu Marc 2, tenim diverses llocs, en Mateu i en Marc també, és una escena en què doncs, van els... Que plou? Abans no ho entenem, i els deixebles de Joan, Joan Baptista, i els fariseus, que els deixebles de Joan i els fariseus dejunaven, alguns van anar a trobar Jesús i li preguntaren, per què els deixebles de Joan i els fariseus fan dejuni i els teus no dejunen? Jesús els respongué, poden dejunar els convidats a noces mentre les poses amb ells? Es pot dejunar un casament mentre les poses en bé. Mentre el tenen en bé, no poden pas dejunar, però ja vindrà el temps que les coses els serà tret i aquell dia sí que dejunarà. I vam dir que les coses desapareixerà, que es posen altres. Per tant, ja ens parla d'un temps de plenitud, un temps de plenitud. Per això, el temps de Pasqua no és un temps de dejuni i el diumenge no és un temps de dejuni. I per això la Quaresma, que són 40 dies, si comptem ja més dies, perquè els diumenges no es compten com a Quaresma. Els diumenges no compten com a Quaresma, per tant són 40 dies, el dia de treure el diumenge, i aquest seria. I llavors ja veiem que, per exemple, doncs, el Calipsi, que és un llibre pasqual, aquest misteriós que explica, doncs, per exemple, ja no hi surt el dejuni, perquè ja és un temps de la presència de Jesús ressuscitat. L'Església ha conservat el dejuni 2 dies a l'any, 2 dies, el dimecres de Cendra i el divendres Sant, només 2 dies. 2 dies de dejuni, mentre que l'abstinència ha conservat els divendres de Quaresma. Llavors els altres divendres són divendres penitencials, que es pot fer doncs, una obra de caritat, una obra bona, etc.
conservat dos dies. El que sí que algunes comunitats religioses, algunes obres religioses, sí que continuen. Per exemple, els cartoixans fan un gran dejuni. Un gran dejuni que comença el dia de Cendra fins al dia de Pasqua, i un altre que fan és comença el dia 14 de setembre, que és l'exaltació de la Santa Creu, i acaben per Nadal. Llavors és també un gran dejuni que es prepara per Nadal, o sigui que fan setembre, octubre, novembre i desembre, quasi 3 mesos, però més de 3 mesos. Però no sé si és gent no ve. No, cada d'aquests us heu comentat un dia. Però no sé, no és això no res. No, no, no menja res. No, no menja res. O no menja carn. Sí, no menja. Sí, sí, sí. Però el de juny, ara s'ha de comptar. El de juny que diu l'Església és que es menja menjar fort al migdia. Això és de juny? Sí, això és de juny. És un menjar fort, menjar fort al migdia i després doncs no menjar res. I llavors més bé són de les edats de 15, que és quan se considera que un home, una dona abans, però un home doncs 14-15, és home fins als 58. Llavors als 60 ja no és obligatori. Llavors no cal dir que si un està malalt, si no sé què, amenaçat, no sé quant, no sé quant, un home de vida pesada, etcètera, etcètera. Doncs també hi ha tots aquests atenuants, no? Però doncs que s'aquestin. Per tant, doncs ja resumint, és un signe que vol dir una actitud. I un signe com una actitud que va unida, en aquest cas, amb el regatge i amb el dominar. Per tant, és una actitud que és de clemència, de demanar, i en el moment de joia no es fa, no s'ha de fer, i després això, i que no sigui, tampoc que no sigui ostentós, no? I el dejuni, doncs, veritable, com en Isaías, no? És aquesta acció social i aquesta acció, doncs, envers els altres. Acabo, Sant Joan Crisòstom diu que el dejuni amb la pregària i l'almoina perdona els pecats, sobretot l'almoina. És una eina, és un mitjà de perdona els pecats. I acabo amb el Papa Francesc, que ell demanant, doncs, dies puntuals, dejuni i pregària en el cas del conflicte de Síria, per exemple, això ha sortit, doncs, alguna vegada, doncs, que és un fet que es demana, doncs, com a comunitat, com a poble, fer aquesta acció. Doncs bé, aquesta era la petita reflexió que m'hi ha hagut fet per mi i per d'altres de la cara al dejuni. Doncs bé, porta paraules o opinions. A mi m'agradaria potser parlar una miqueta del dejuni més basant el dejuni polític que deia l'ara de fa, que penso que té un altre plantejament, no des del punt de vista de la violència, s'entén com un instrument, no? Però no com un art. Moltes vegades entenem que l'ara de fam, el de juny, és com un arma, com un enfrontament a l'adversari davant del conflicte, i el pressiono dejunant, no? O declarant-me un ara de fam. Penso que això és un malentès que a vegades tenim, degut a que efectivament una de les conseqüències pot ser que suposi una pressió a l'adversari. Però que en el fons del dejuni, la seva finalitat, o així ho explica bastant Gandhi, és una arma, podríem dir, en contra de les nostres proves conviccions. De tal manera que o ens qüestionarà la nostra suposada raó, o ens reafirmarà aquesta raó. Si ens posem en una situació difícil, davant d'un conflicte on tu mantens una posició determinada, aquesta situació difícil on estàs, no estem parlant lògicament d'un dejuni de 24 hores, sinó estem parlant d'una vegada de pau, d'un dejuni llarg, el que fa és qüestionar-te si realment val la pena el dejuni que estàs fent, el que estàs defensant, que et porta
defensant que és correcte o no és correcte. Per tant, el dejuni l'hem d'entendre com un instrument per qüestionar-nos o per reafirmar-nos en allò que estem defensant. I com a tal, em sembla que és molt important. No? Per exemple, avui mateix, doncs, una de les funcions podria ser aquesta. No? Estem davant d'una situació conflictiva, d'enfrontament, i de reafirmar-nos en la nostra raó o qüestionar aquesta raó. Clar, si no ens posem en una situació difícil, a vegades és molt fàcil donar-nos la raó sobre la raó. Però si ens posem en una situació on una persona no menja un dia, no menja dos, no menja tres, arriba un moment que això pot ser una gran ajuda, per no repetir, per qüestionar-te o per reafirmar-te en la teva raó. Simplement volia... Sí, el terme sempre és més gran que allò que un fa, no? I llavors això que deies també és per qüestionar l'altre, per fer pressió, en part, aquí també amb el sentit religiós, en un sentit doncs, primitiu, va fa pressió a Déu perquè l'escolti, no? Perquè em faig vaga i el faig dejuni perquè m'escolti. Aquí ho tinc un xirinats, el dius Maria Xirinats, moria al final d'una manera tràgica, pobra, però sempre vull dir que va ser més important la raó que tenia que no pas el mitjà que hi posava. No? Jo he trobat interessant la diferència no? entre vaga de fam i de junt. Bé, clar, 24 hores seria ridícul, la vaga de fam, amb un final. En canvi, de junt jo sí que li veig un sentit. És que a més has engegat amb allò no? que traieu de la presó els empresonats. Penso que allà els jutjats seria una frase també bonica, que no cal que tot sigui de lleis i de tot això. També el millor podria haver frases de la Bíblia. No ho sé, ho he trobat. Sí que hi ha amb això que s'ha de diferenciar els profetes abans de l'exili i els profetes després de l'exili. Babilònia, 7500, doncs, els profetes abans de l'exili, com que la cosa estava molt pacificada i tothom estava bé i tothom no sé què, llavors aquí diu que fan trampes amb les balances i bueno, tot això que passa i que està, i no sé què, no sé quantos, doncs va, diguéssim, el crit del profeta és buscant el bé social. En canvi, els després de l'exili, quan tornen cap a Jerusalem i a la ciutat, com que primer s'arreglen les cases i no arreglen el temple, doncs llavors els profetes criden contra que deixen el temple abandonat. Diu, ara vols venir en casa, la Marta i la Marta còmode, i en canvi no refeu el temple. No? O sigui que primer és un... O sigui que el profeta sempre inquieta. Quan estàs massa bé, t'inquieta perquè estàs massa bé, quan estàs parlant bé, t'inquieta perquè el profeta, i per això, doncs, bueno, l'anomenat Gandhi, o sigui, aquestes persones una mica que en aquest temps no es comprenen, no passen desapercebudes o són callades o són menys tingudes i resulta clar que donen que sempre inquieten a la situació que estem, no? Tant si doncs és d'una manera com és d'una altra, no? Tant si és perquè estàs que hi ha la diferència no? dels profetes que esteu clarament no? Més preguntes, comentaris...